Molt bé. Anem a connectar amb la nostra corresponsal a l'aula de música, que hi tenim a la Sandra amb el Chen, perquè el piano no l'hem pogut pujar a la terrassa. O sigui que quan vulguis, Sandra, us toca a vosaltres. Hola, el Chen ja el tenim aquí preparat, amb el piano. Chen, quan tu vulguis, Chen. Ja. Mercè, atornem la connexió. Màrius ens ensenyarà també què ha après del setembre aquí amb la guitarra. Que això també és de valents, eh, Màrius? Sí, eh? Ens tocarà una cançó que es titula 11 potes. Preparat? Endavant. Que volia portar la bateria al coll, com que, però com que no vaig poder portar-la, ho vaig deixar de fer millor. T'has preparat? Li toca a la Ona. Estàs preparada, Ona? L'Ona, que ella és més valenta i més experta, ens tocarà una cançó que és coneguda, que es titula Aleluia, amb l'ukelele. Però, a més, s'ha llançat a cantar. Sí, bueno. Farem un aplaudiment també, eh? La Núria, que és la meva filla, que toca la flauta travessera. I volia donar-los les gràcies als nens i nenes de quart B, que ens van netejar la terrassa per poder preparar aquesta sorpreseta i van estar ahir a la tarda, frega que frega, amb el motxo
i el sabó. Moltes gràcies i a tu també, Imma. Merci. Fem ja la última, que és una peça de Bach, Bandarini. L'any que ve, més. Un petó per tots. Saludem, sisplau, músics. Ara ens farem una foto, eh?